Pau Roig, un home de 35 anys d'Alginet, ha desaparegut a Quart de Poblet. L'última pista de Pau és del dimarts a la una de la matinada, quan va deixar el seu cotxe al lloc de treball amb les claus posades. Les càmeres de seguretat van captar Pau deixant el vehicle fora del seu horari laboral, amb les claus del cotxe i del seu pis dins. Des d'aquell moment no se sap res del seu parador. Pau és un home de 1,90 metres, complexió prima, cabell negre, ulls castanys i un clotet al mentó. La seva família, que ha tornat d'un viatge a Japó per buscar-lo, demana col·laboració ciutadana. Els seus amics asseguren que no tenia problemes i que la seva desaparició és totalment inesperada. Els cossos de seguretat continuen amb la investigació per trobar pau el més prompte possible.